Anem a veure el comportament de diferents tipus de procés que ens podem trobar. En concret veurem els processos tipus PT1 i el PT2. Per fer això, el que anem a observar primer de tot és com està fet aquest projecte de TIA Portal. En els blocs de programa, dintre carpeta Control Process, podem trobar l'OB30, que és un OB cíclic, en el qual hem programat una sèrie de blocs que seran els que ens realitzaran la simulació que volem fer. Primer de tot, en el primer segment, el que observem és la nostra funció de PID, en la qual utilitzarem dues variables importants, que són la variable d'entrada de valor de procés, que seria aquesta, la PB-in, i la variable de sortida del nostre controlador, que seria PID.lmn. Bé, aquestes variables són les que nosaltres utilitzarem per donar-li funcions esglaó en el nostre procés i observar-ne quina és la resposta que es produeix. Per tant, el que fem és moure el valor d'aquesta variable a la variable d'entrada de procés. Anem a començar per un procés tipus PT1. Les variables que caracteritzen les nostres funcions de procés les tenim accessibles des d'aquest DB. Concretament la PT1, veiem aquí que tenim les variables que ens permeten parametritzar-lo. Necessitarem doncs la variable input per a la PT1, que l'agafarem d'aquí i la col·locarem en aquest punt, de forma que la sortida del nostre regulador serà l'entrada del nostre procés. D'altra banda, aquí tenim la funció que farà els càlculs per poder simular el nostre procés. Aquí tenim la variable d'entrada i la variable de sortida. La variable de sortida és la resposta que té el procés a l'esglaó que li introduïm a la variable d'entrada i és la que després portarem com a mesura del valor real del procés. Aleshores, per donar-li aquest valor a l'entrada ho fem amb aquesta funció, amb aquest move, de forma que la sortida del nostre procés PT1, aquest valor el desplaçarem a l'entrada del nostre PID. Un cop hem fet aquests canvis, doncs ja podem carregar en el nostre PLC. I ja tenim tot preparat per poder observar el comportament dels processos. Això ho farem des de la funció de commissioning que tenim en el nostre PID, que es permet graficar el comportament de les senyals. Com que la senyal de setpoint no ens farà falta, el que farem és amagar-la. La llegenda ens farà nosa, la traurem d'aquí. I visualitzem aquest entorn, ens fiquem en mode manual i des d'aquest punt d'aquí podrem nosaltres fer els valors de consigna que enviarem al nostre procés, el que volem observar. Així, per exemple, anem a iniciar els gràfics i estem observant el valor real. Aleshores, anem a fer-li un esglaó a la sortida del nostre controlador de 50 i li carreguem. Aleshores veiem aquí que s'ha produït aquest esglaó i que el nostre procés comença a evolucionar. Anem a suavitzar perquè no es vegi tant els salts que fan el nostre mostreig. I veiem la forma que pren l'evolució temporal de la nostra variable de procés enfront al temps. D'acord? De forma que creix i a poc es va saturant i amortiguant fins que agafa el valor de l'esglaó que li hem donat. Sí? Si ara el que fem és donar-li una consigna que ens porti aquest procés a 0, veurem que baixa com invertint la forma de la corba. Com a característica
d'aquest procés podem modificar, per exemple, el temps que triga aquest procés en arribar en el nostre valor de consigna. Això ho podem fer si accedim als paràmetres i anem a visualitzar-los i, per exemple, modifiquem el temps de retras i el fem més llarg. Si, per exemple, hi podem posar un valor 3, ja l'hem modificat, no havíem activat el càlcul, anem a activar el càlcul, i retornem aquí. Fem l'esglaó una altra vegada, de 50, per poder comparar amb el que havíem vist anteriorment. I el que podem observar és que ara aquesta evolució és molt més lenta. Veurem que la forma de la corba segueix sent la mateixa, però l'evolució temporal és molt més lenta degut a que li hem modificat aquest temps de retras. De manera que podem jugar una mica amb aquest paràmetre per poder simular temps que tenen un temps de reacció més lent o més ràpid. Si ara tornem a portar la consigna 0, doncs veurem que la forma es torna a reproduir la que havíem vist abans, però seguim mantenint aquest retras, aquest temps més llarg en l'evolució cap a la nova consigna. Bé, això seria un procés tipus PT1. Si volem observar quin és el comportament d'un PT2, per exemple amb oscil·lació, doncs el que farem serà vindre aquí al procés, desactivar-lo, que deixi de fer els càlculs. El forcem doncs a 0. I un cop hem forçat això a 0, el que farem ara és tornar a modificar en el nostre programa les variables que utilitzem, de forma que ara aquest procés d'aquí ja no serà el PT1, sinó que buscarem, per exemple, un PT2 en què es vegi l'oscil·lació d'amortiguació que té la senyal. Aleshores, l'entrada l'agafarem d'aquí i la sortida de la nostra simulació la introduirem a l'entrada del nostre PID, que seria la variable real que està mesurant el nostre PID. I això ho agafem, doncs, d'aquesta variable d'aquí. Un cop tenim aquests canvis, els carreguem de nou. I observem com tenim les variables de procés, ens assegurem que tot estigui correcte. Engeguem els càlculs. Minimitzem. Retornem a la visualització del gràfic i ara el que veurem és com evoluciona un sistema que tingui un comportament tipus PT2 amb oscil·lació. Ficarem aquí un esglaó de 50 i veiem com en aquest cas hem sobrepassat el valor de consigna que li estàvem donant i comença a oscil·lar al voltant d'aquest valor de consigna de forma amortiguada. Igual que abans, aquesta forma no la podrem modificar, sempre tindrem aquest sobrepassament i aquesta oscil·lació amortiguada, però sí que podem canviar-ne els temps característics. Així, per exemple, si tornem aquí on tenim els paràmetres, primer de tot el que farem és tornar a portar el sistema a 0. D'acord? I ara sí que anem a modificar els paràmetres. Per exemple, anem a fer que aquesta amortiguació sigui més lenta, però que hi hagi menys sobrepassament. Això ho podem fer allargant aquest temps, que el podem posar, per exemple, en 0,4. Aquest canvi ja l'hem agafat, tornem al commissioning, tenim una altra vegada el sistema a 0 i li repetim un esglaó de 50. I observarem com ara s'ha modificat una mica el nostre comportament. Veiem que les oscil·lacions estan més properes
el nostre valor de consigna, anem a fer un stop i així compararem amb el que teníem abans. Si fem servir els cursors, veiem aquí que el sobrepassament màxim que hem obtingut és de 62,65, mentre que si anem a buscar el que teníem abans, el sobrepassament màxim que teníem estava en 76,76. Per tant, hem vist que modificant el paràmetre que hem comentat anteriorment, podem, tot i mantenir aquesta forma, ja que no deixa de ser un procés tipus PT2 amb oscil·lació, sí que podem variar-ne l'amplitud de sobrepassament i el temps característic que té l'amortiguació d'aquesta oscil·lació.